Catalunya és terra de vins, és un plec de cultures, fenícia, grega, romana i carregada d'un pòsit realment extraordinari, banyat per una llum extraordinària, que és la llum del Mediterrani. És aquest mar de cultures que ens ha inundat, ens ha amanit i ens permet doncs, ser diferents. Welcome to Girona! Quan comprem un vi català ens hem de fixar que hi hagi una idea de la territorialitat, que hi hagi una idea de les identitats, de les varietats, que ens fan sentir valents i orgullosos del que tenim a casa nostra. Hem de pensar en varietats que són com la Garnatxa, la Carinyena, el Monestrell, la Picabolla, el Xarel·lo, la Prellada... En definitiva, tot un munt de varietats que tenen a veure sobretot amb vins plens, saborosos, amb una idea d'una certa calidesa, però també alhora una sensació de frescor, de vins avellotats, vins cossats, però també alguns vins molt fins i molt delicats. Una de les singularitats de la viticultura a Catalunya és la gran diversitat de tipus de sòls diferents, de terreny diferent. Podem parlar de terrenys granítics, de llicorella, que és la pissarra, de diferents colors, blava, groga, vermella. Terrenys amb calcari també, molt interessants, el que en diuen Penal a la zona de Terra Alta. Tenim tota una part de llims al nord a 1.000 metres d'alçada i terrenys de graves argilosos, de manera que hi ha un mosaic meravellós, una diversitat fantàstica i després doncs, una adaptació de les varietats d'una manera ancestral i històrica que corroboren la idea d'una identitat única. La Catalunya d'avui del món del vi pensa en verd, té un talent incorporat de vinya vella i gent jove engrescada, revifant, preservant, dignificant el treball al tros i fent que hi hagi un sentit de pertinença a la terra, d'un culte al subsol, d'una identificació amb la microfauna del subsol, d'una vida més viva en el camp que fa que els vins avui d'aquests joves emprenedors siguin realment il·lusionants en tant que són molt més ecològics, molt més carregats d'energia i més carregats de consciència sobre el que ha de ser fer vi en aquest moment. Per recomanar algú que tasti vins catalans, li diria que si tasta i tria un vi català, tastarà més de 2.000 anys d'història, tastarà una llum singular, un pòsit de cultura i una idea de bonança, d'un costumisme, d'un paisatge embotellat. Els vins de Catalunya són una suma del seu clima, d'una terra hospitalària, d'unes varietats adaptades, antigues, i una manera de treballar, una manera de ser i de fer dels viticultors a Catalunya. Un dels llibres que més m'ha marcat i que m'ha influenciat i que em fa de referència és Com usar del menjar i el beure, d'un monjo franciscà gironí, Francesc Eximenis, que va fer en el segle XIV i que et dona a entendre que en aquell moment ja hi entenien molt, sabien molt, som molt savis i venim de gent molt sàvia. I probablement, si te n'haig de dir un de l'últim, doncs seria Que vino con este pato, fet per Ferran Centelles, sommelier del Bulli, que ha fet doncs, un treball extraordinari sobre com usar del menjar i el beure en el segle XX-XXI.